Pla Respira València Centre comença a prendre forma i comença a consolidar-se en totes les accions que hem estat fent en aquests vora 5 anys i en l'última que hem fet de peatonalització i humanització i recuperació d'un espai únic com és el centre de la ciutat. Per a celebrar-ho, encetem una campanya en marquesines, en missatges engrescadors, on volem traslladar aquests valors de que la ciutat pot ser més humanitzada, pot ser més saludable, té espais de qualitat per a tots i totes, des dels xiquets a les persones més majors, en una ciutat amable que es projecta en el segle XXI.